Casens, diputat de Convergència i Unió. Aquesta és la meva segona legislatura i sóc de Sant Cugat del Vallès. Si em dius adéu... Aquí teniu la meva capsa i ara veureu què hi hem posat a dins, o què hi he posat a dins. La Bíblia de Montserrat. Pel que significa la Bíblia, pel que tenim de tradició i pel lloc on som, pel fet de ser de Montserrat, de ser la Bíblia de Montserrat, pel que representa Montserrat pels catalans i les catalanes, i finalment perquè és un regal de la meva mare de fa uns quants anys i li tinc molt de carinyo. Però la meva afició en aquest moment és caminar per aquí, i he posat una branca de collserola perquè a la que puc, a la que tinc una estoneta, doncs, caminar, passejar per Collserola, pels que la tenim a prop, sempre és una vàlvula d'oxigen i una manera de fer una miqueta d'exercici, també. En Sant Cugat té dos elements, un creat per l'home i l'altre que ja hi era, no? L'element creat per l'home és el monestir de Sant Cugat i l'altre és aquí on som. És la serra de Collserola. És una riquesa que nosaltres hem preservat, hem de seguir preservant, deixar-ho pels nostres fills i pels que ens vinguin al darrere i que ho puguin seguir disfrutant com ho disfrutem nosaltres. Aquí estem davant del Pi del Xandri, que és un símbol de Sant Cugat, és un símbol ecològic, és un símbol natural de Sant Cugat, que va patir fa uns quants anys una agressió i que des d'aquell moment té aquesta imatge que té ara, que està apuntalat, i ja veurem fins quan ho està o si deixa d'estar-ho algun dia. Evidentment, passejar per aquí i tenir això a tocar de casa és un privilegi, i poder-ho gaudir de tant en tant, encara que només sigui de tant en tant, doncs és una satisfacció. I representant el que més m'estimo, evidentment, els meus quatre fills. Si hi ha una cosa que jo en aquest moment m'estimi i necessiti, em recolzi, són els meus fills. Avui estem a l'Hamburg, que és un bar d'un germà meu, aquest, el Francesc, i avui he quedat aquí amb ell i amb dos dels meus fills, amb el gran i la petita. El gran cada dia és més gran i la petita cada cop és menys petita. Estic encantat de tenir quatre fills, però clar, ser deu germans, doncs això et marca una miqueta. Jo fa prop de 30 anys que milito Unió Democràtica i cap dels dos té 30 anys. Per tant, sempre m'han vist militant a Unió i sempre m'han vist destinant temps a l'activitat política, a la gestió pública. El meu pare era militant d'Unió Democràtica i jo militar a Unió des de l'any 84, tot i que uns anys abans ja hi estava en contacte i participava en l'Unió de Joves, o sigui que ja fa uns quants dies. D'allà, o simultàniament, però al final simultàniament vaig ser regidor de l'Ajuntament de Sant Cugat, diputat provincial a l'oposició, i des de fa... aquesta és la segona legislatura, des de fa 5 anys i mig, o gairebé 6 anys, diputat al Parlament de Catalunya. Home, el gran drama és la crisi econòmica, la pèrdua de llocs de treball. Tots, i aquí govern i oposició, i hem de fer tot el que puguem i una miqueta més per intentar sortir-ne. Per un govern no és gens agradable arribar i haver de fer ajust rere ajust, com s'està fent, i d'aquí ja té el valor que té, que el govern de Catalunya ja va començar a fer des de l'inici, i l'actitud del president Mas davant de la crisi. I què fas, i canvio el casco per la capsa? I un demà ple de promeses sols. Amb molta naturalitat, amb molta il·lusió, malgrat les dificultats, i amb esperança al futur. Posaran la multa o no? Estem posant la multa. Ben llarg. I així... Per una qüestió no només territorial, sinó de comprensió d'aquesta part del territori que estem, l'Eva García, estem a prop d'algun punt que ella i jo podem discutir alguna vegada, des de Montcada, jo soc de Sant Cugat, i per tant tenim una visió vallesana probablement diferent. I la regalaria una visió des de Sant Cugat del que és el Vallès. Ara te la posa al cap, eh? La cabeça, la cabeça.